Hola de nou, ja estem ací al taller d'iniciació a l'escriptura creativa, el tercer vídeo. A veure, ací anem a aprendre a... vaig a mirar les meves notes, que no m'ho sé tot de memòria. Per on començar, val? Per on començar i com donar un bon títol. Comencem per donar un bon títol? No. El títol és com un eslògan, és com la part més important a l'hora de vendre la nostra història. No és una cosa que... A veure, hi ha històries que tenen un inici, un títol molt clar en el cap, però el més probable és que el títol no siga una cosa tan preclara fins que no ens posem a escriure i tinguem més evolucionada la història. Què passa? Que una història pot començar amb una idea molt clara i anar evolucionant. Els personatges a voltes agarren ells vida pròpia i comencen a evolucionar dins de la trama i lo siento, però el títol que havies pensat al principi ja no té res a veure en la idea que tenies inicial, sinó que ha canviat totalment. Per tant, comencem amb el títol? No. Com comencem? Creant una rutina, val? Com creem la rutina? D'una manera agradable. Anem a tractar de trobar un lloc còmode, si és la nostra habitació o és on tenim l'ordenador o un altre lloc, perquè avui dia podem portar el tablet, el portàtil o on siga. Busquem un lloc agradable. Jo us recomano un lloc en el que pugueu estar a gust a soles, perquè normalment, com ja us he dit abans, el nostre cervell sol tirar a ser molt vago, és molt malfaener. I què passa? Que qualsevol distracció és molt bona per a procrastinar. Procrastinar és una paraula fantàstica, perquè sona superintel·ligent i supergenial i no vol dir més que fer el vago. Val? Procrastinar és, això no té res a veure en el taller, però vos ho dic, és la paraula que han inventat genial, han inventat ja fa molts anys, però que ara gastem perquè sona molt intel·lectual i molt guai, però només vol dir que ens busquem faenes alternatives i vagues per a no abordar la faena que tenim que fer. Val. Hem de buscar, per tant, un lloc per a crear la rutina que no ens convide a la procrastinació. Què vol dir això? Que no tinguem la tele propet, que no siga un lloc de pas de les persones de la casa, que siga un lloc còmode, tranquil, amb aigua propet, un lloc ventilat, un lloc agradable, on ens sentim a gust, perquè no hem de buscar pegues per alçar el cul de la cadira. I l'activitat d'escriptura és un poc solitària i dura, per tant, perquè no vas estar escrivint i jiji jaja. Sí, ens ho passarem molt bé, però també molt mal. Val? Això vaig a des de ja. És una activitat que requereix de molta disciplina i de molta soledat. Per tant, hem de trobar un lloc agradable. Un truquet també, col·locar-te al costat d'on vaig estar escrivint un rato, o una botella d'aigua, o si preniu cafè o xocolate, algun que altre dolcet. Tampoc és qüestió de posar-nos a cebar-nos com a porquets. Val? Hem de trobar una excusa per a unir la sensació del moment d'abordar l'escriptura amb una sensació d'estar molt agradable en aquest lloc. Per tant, a lo millor 2 oncetes de xocolate, pegar un mosset, tindre una beguda calenteta, sempre ajuda a estar a gust. I tot el que siga ajudarà a associar el moment d'escriptura amb plaer va ser genial. Què més? Com comencem a escriure? A veure, que tinc les meves notes. Ja us havia dit que per a començar a escriure és interessant que tinguem, abans de la sessió d'escriptura, pensat que anem a escriure. Quan haurem pensat això? Com ja us he dit que érem escriptors 24 hores del dia, molt fàcil. Totes les coses que anem a escriure en aquesta sessió les tenim un poquet planejades en el cap o anotades en aquestes notes que vos he dit que hem de prendre o bé en aquests àudios i hem d'abocar totes aquestes cosetes que hem anat anotant al llarg del dia en aquesta sessió d'escriptura. Que començarem en el títol, que és el primer que es troba uno quan aborda una història. No, normalment el títol ve després. Crear un títol no és una faena res per aprendre's a la lleugera. És una cosa molt important. És la manera de vendre la teua obra. Siga un conte, siga un relat, siga el que siga. El títol ha de dir de què va lo de dins. I hem de procurar que siga una cosa que no estiga molt manida. Per tant, imaginem que ens ve una idea de repente al cap.
la Casa Blava. Agarrem i busquem en Google, posem la Casa Blava. Segurament trobarem 1000 coses que estiguen la Casa Blava. De veritat ens interessa que la nostra història estiga a la Casa Blava? O, per exemple, si en eixa Casa Blava, jo què sé, va a viure una parella d'ancians, que són els que van a contar la història, doncs no serà més interessant que li diguem ja al lector que dins d'eixa casa van a viure ancians, per exemple, l'antiga Casa Blava, o els ancians habitants de la Casa Blava. Això que us acabo de dir és un exemple horrible, val? Però és molt important que sapiguem que els nostres títols han d'avançar un poc el que va dins de l'obra sense ser coses que ja estiguen molt trillades, que ja estiguen en molts llocs. Ha de ser original. Si el títol és original, evocador, convida a llegir i damunt ja el dona una pista de què va haver dins, és un títol perfecte. Perquè quan uno va a una llibreria o va a buscar un llibre digital o va a buscar algo i veu un títol que el convenç i que li dona una pista de què va a trobar dins, va de cap a aquest llibre. En resum, hem de pensar en que el nostre títol siga original i a la volta descriptiu. Dins del que puguem, ha de descriure de què va el llibre. Val? Caperucita Roja. Val? Caperucita Roja està clar de què va, d'una xiqueta que ja de per si sona com a infantil per el tema este de Caperucita, que és xicoteta, i que és una xiqueta que porta una caputxeta roja, no? Caputxeta roja és la traducció en valencià. Pues la caputxeta roja ja ens està dient part del de dins. El que vull dir és que hem d'intentar buscar un títol que siga original, que no siga molt fàcil de trobar en internet. Hem de fer ús de les coses que tenim a la mà i Google avui en dia és una meravella, perquè tu escrius, tecleges el que vols buscar i saps perfectament si n'hi ha molts llibres ja que es diuen així. Interessa tindre un llibre que estiga igual que tots? No, ens interessa ser originals. Busquem una cosa un poquet més original. Si la història ja està acabada, a lo millor una part molt significativa, una anècdota, una cosa que diu un personatge, ens serveix com a algo molt inspirador i revelador per al títol. Pues poquet a poquet la història, igual ella soles es busca el títol. Així que jo la deixaria per a l'última part, ja com us he dit abans. Reprenint el fil del vídeo este, que és el per on començar, el que vos volia dir és que heu de pensar per què esteu escrivint, val? Hem de pensar per què, per aquí. Si tens por de que algú et llisca, si tens por del que vas a transmetre va a fer-te vergonya, és també en els escriptors primerissos és molt important el oblidar-nos de que el narrador de la història no ha de ser uno mateix, val? Si, no sé, imagina't que tu estàs escrivint una cosa que a més va molt en contra de tu. Imagina que li poses veu a una persona que és maltractadora. Tu no eres maltractador ni maltractadora, però estàs fent un paper, no? Estàs com interpretant un paper en una obra en la que el narrador és una persona terriblement maltractadora. I anem a parlar des de que adora la violència o és un assassí, no? Tu no eres assassí? Per què tenim aquesta mania quan comencem a escriure de que tot el món va a pensar que nosaltres mateixes som com el que escrivim? Oblidem-nos ja d'aquest egocentrisme, no? Si imagina't que el narrador és un xic i tu eres una xica, i és un xic que narra com s'enamora d'una xica, evidentment tu no estàs enamorat d'aquesta xica. Oblidem-nos ja d'aquestes tonteries i deixem fluir la creativitat, posem-nos en el rol de qui ens doni la gana. Gaudim d'això, val? Explorem emocions, però no ens tallem de dir ostres, com això ho va llegir ma mare, doncs jo no vull que ella pense que igual jo voldria, jo què sé, X, val? Que a mi m'encantaria anar de festa hasta les tantes de la nit i posar-me super sego quan jo resulta que sols ix i jugue al parxís, vale? Pues, eixes coses, volia dir, que no és necessari que pensem que tot el que diu eixe narrador, que després ja parlarem del narrador, som uno mateix.
I hem de pensar per què escrivim. Uno escriu, i és molt important que sapigueu que uno acabarà sent escriptor, encara que ja sabem que tots som escriptors, no? Però un acabarà sent un escriptor aficionat o un escriptor que tingui obres llargues escrites, llargues o curtes, però moltes obres, vull dir, val? Que tingui una certa maleteta d'obres escrites, si ens creguem que som escriptors. Val? Hem de creure en això, hem de gaudir-ho, hem de sentir-ho dins i escriure perquè volem escriure, perquè tenim la necessitat de transmetre històries i de transmetre emocions. Si tenim aquesta necessitat dins, l'hem de treure fora, oblidant-nos de pensar qui ens va llegir. Uno no ha d'escriure pensant en a qui va a escriure-li alguna cosa. Està clar que a efectes comercials, si anem a escriure un llibre de literatura juvenil, hem de pensar que el públic objectiu que va a llegir aquesta obra va ser algú jove i no anem a escriure sobre, jo què sé, sobre coses de fer encaje de bolillos, perquè a lo millor pues, a un públic jove no és el més propici per a que li interessi això. Hem de tindre clar com escriure i per a qui dirigir una obra, però això ja anirà més avant. De moment estem aprenent a traure les emocions d'una manera ordenada i d'una manera llegible. Com comencem? Escrivint, volcant-ho tot. Tot en la nostra vida són borradors. No hem de pensar en una perfecció literària, una perfecció, no sé, de retòrica. No, anem a escriure i anem a començar a fluir. I oblidant-nos de qui va a llegir-ho. De moment vas a llegir-ho tu. I ja està. I ningú va a criticar ni té per què criticar això que tu escrius. I si ho critiquen, doncs a veure si això ho podem fer millor. A veure si comencem a oblidar-nos d'aquestes tonteries. Val? No ens posem cortapisses, sentem-nos, volquem emocions, volquem totes les cosetes que tenim gana de volcar i ja veurem què passa. Aquesta és la millor manera de començar. L'últim consell que vos vull dir de per on començar és si ja tenim el lloc on volim començar a escriure, tenim un lloc còmode, tenim totes les coses al nostre costat per a no alçar el culer de la cadira, comencem a escriure, comencem a confiar en nosaltres mateixos, comencem a confiar en que el que anem a escriure dona igual el tema, dona igual el que siga, és una cosa que ens va a fer sentir bé, ens va a fer volcar ahir les coses que volem redactar, redactem-les i oblidem-nos de tot. Simplement siguem feliços escrivint. Aquesta és la millor manera de començar. Ja li posarem ordre a aquestes coses, però anem a començar per escriure ja. Per trobar un huequet en el dia xicotet que no ens faci molta pressió per a escriure. Això sí, diàriament, a ser possible. Busquem disciplina. Si no trobem aquest lloquet en el dia, no podrem evolucionar. És una manera de començar. Com? Escrivint. En resum, és l'única manera de començar. És molt fàcil pensar, doncs jo tinc moltes idees en el cap i si em poso a escriure-les van a ser genials perquè jo tinc una creativitat supergran i a més se m'ocorreixen unes coses molt xules i quan les escriga va a ser la novel·la del siglo. Lo siento, però no. Les coses no funcionen així. Escriure és un exercici de disciplina, és una carrera de fons, és molt fàcil que l'abandonem, encara que tinguem unes idees genials. La idea genial s'ha de redactar, s'ha de treballar i s'ha de polir. Per tant, hem de començar a agarrar l'hàbit i una volta agarrat l'hàbit ja tindrem moltíssima gran part de la feina feta per a començar a ser un bon escriptor o escriptora. I hasta aquí arribarà el tercer vídeo ja del nostre taller. Donarem pas a un quart en el que ja parlarem de com planificar la nostra història. Si ja hem agarrat l'hàbit, ja som conscients de com fomentar la nostra creativitat, estem superpreparats ja en la nostra eina, en la nostra aplicació, en el nostre xocolata al costat de... Oi, em mataran si és tant de xocolata, tant de... No, és qüestió de cebar-nos, però si trobem el nostre huequet còmode per a començar a escriure, anem a explotar-lo ja i en el pròxim vídeo parlarem de com planificar la nostra història per a poder donar-li un poquet de consistència, una estructura i no perdre'ns pel camí. Moltes gràcies per haver-me sentit i ens vegem d'ací no res.